I enmig de les notícies amargues sobre el Covid, una de ben dolça. La pastisseria Ferrer Xocolata d'Olot ha rebut el guardó de fava de cacau en el marc de la quarta mostra de pastisseria de Sant Vicenç dels Horts, que enguany s'ha fet en format online i amb 8 grans xefs. La pastisseria Olotina forma part dels 50 guardonats d'aquest 2021. Aquests premis, que arriben a la segona edició, van néixer amb l'objectiu que es puguin equiparar les estrelles Michelin que concedeixen al món de la restauració. La iniciativa s'emmarca en la Mostra Internacional de Pastisseria de Sant Vicenç dels Horts. Enguany, l'organització ha fet un gran esforç per arribar a tots els racons de Catalunya.